El circuit mundial Crankworx és una sèrie de festivals de bicicleta de muntanya amb caràcter multidisciplinar que aplega els millors atletes del planeta. A la localitat canadenca de Whistler es va disputar una prova d'eslàlom dual, una de les disciplines més emocionants amb dos riders baixant en paral·lel. La victòria en homes va ser per al britànic Bernard Kerr, en una final emocionant en la que es va imposar en els darrers metres a Joey Foresta. En la final femenina va ser la canadenca Baea Verbeek, la que va agafar un petit avantatge des del començament, que va saber gestionar a la perfecció fins a aconseguir guanyar.